Sé que hi ha molta gent d'esquerres que està dubtant. I està dubtant si quedar-se a casa o votar en blanc. Doncs bé, jo crec que en un moment com el que tenim, com el que patim, el que no podem fer és deixar de parlar. Mireu, nosaltres no ho hem fet tot bé, ens hem pogut equivocar. I per descomptat hem comès errors. Però a tota aquesta gent el que li vull dir és que sí, no som perfectes, però que tenim conviccions i que hem canviat la realitat del país com no havíem fet abans. Que a més som gent honesta, que som gent coherent, que tenim voluntat de lluita i que la gent d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, tant si estem en el govern com si estem en l'oposició, som gent d'esquerres, gent de compromís i gent que canvia el país tant com pot. Segon motiu per preocupar-nos per l'actitud de Convergència i Unió, els seus silencis. Li preguntaven l'altre dia, què opina vostè, senyor Mas, al cas Palau, de les implicacions de Convergència i Unió? I ell deia, jo responc amb un somriure. El somriure del cinisme, el cinisme de la prepotència, el cinisme que es creu omnipotent, que no li passarà res, perquè ells guarden silencis, però no dona explicacions.